Quan vam tenir l'incendi de Marxuquera, ara ja fa uns anys, realment després en les ajudes que vam tenir per al que era la recuperació del que havia sigut l'afecció forestal, ens vam plantejar també que no sols havíem de treballar en la recuperació de la muntanya, sinó també en la prevenció de futurs incendis. En aquest cas teníem dos bases d'aigua o dos dipòsits d'aigua que en el seu dia es van plantejar perquè així vam patir la possibilitat de tindre un pai, és a dir, que s'acabara muntant una urbanització. Finalment no va ser així i vam poder protegir el paratge natural del Parc Palló Borrell. I es van quedar una base que tenim així, una que tenim un poquet a la zona més alta, doncs abandonades. Una de les idees que teníem va ser recuperar-les, és a dir, recuperar-les és obrar-les, fer una construcció perquè no tinguera fuites d'aigua, i el que han fet ha sigut dos dipòsits, en aquest cas que tenim així darrere seria l'exemple, que són bases antiincendis, és a dir, on poden vindre a carregar aigua els helicòpters i també per terra directament els camions cua, perquè hi ha una rampa en la que es pot accedir directament. Estan ja localitzades a nivell de coordenades, per tant, són oficials, les tenen registrades els bombers també, i ja les han fetes servir. Recordo que en un incendi que va haver l'any passat ja teníem moltes imatges dels helicòpters justament carregant aigua a aquesta bassa i per tant l'incendi es va poder apagar rapidíssimament, és a dir, que jo crec que vam encertar en aquell moment en no sols pensar en el que era la recuperació de la zona afectada, sinó mirant al futur en la prevenció de possibles incendis.